El 9è punt de l'ordre del dia és interpel·lació al Govern sobre la violència de gènere, presentada pel grup parlamentari socialista. Per presentar-la té la paraula la senyora Marta Moreta. Gràcies, presidenta. Consellera, diputats i diputades, el passat 23 de novembre el Govern organitzava una jornada institucional per parlar de polítiques estratègiques contra la violència masclista. Jornada, per cert, molt interessant. La conferència marc que va pronunciar la senyora Begoña Lassaga-Baster, directora de la Divisió de Polítiques de l'ONU Dones, portava com a títol la invisibilitat de la violència masclista en les dones polítiques. Les seves primeres paraules, al meu parer, eren la clau per entendre com hem d'abordar el tema de la violència masclista. Deia, la violència masclista no és un tema de les dones, és un tema de tota la societat. Suposo que els diversos membres d'aquesta cambra comparteixen aquesta afirmació. I lligant la violència masclista amb les dones en l'àmbit polític, deia, les dones pateixen violència masclista de tot tipus, sobretot insults, desqualificacions que solen tenir connotacions sexuals o que al·ludeixen a tasques domèstiques. De fet, va recitar un reguitzell d'insults que crec que ara no cal repetir. I es preguntava el per què els diferents estats no denunciaven aquests assetjaments que són públics i notoris. La resposta és clara. La política, com la majoria d'àmbits de poder de la nostra societat, ha estat dominada per homes, bàsicament, i la por a la pèrdua del poder els fa massa sovint que sorgeixin aquestes manifestacions. A pocs dies d'haver celebrat el Dia contra la Violència Masclista, res més adequat que avui, des d'aquest faristol, reclamar a la Generalitat el lideratge d'un gran pacte, consellera, un gran pacte català contra la violència masclista i desenvolupar totes les lleis que tenim a la mà. De fet, fa pocs dies, al Congrés s'ha impulsat un gran pacte d'estat a través d'una subcomissió que properament es crearà. Per tant, animem el seu govern a liderar aquest gran pacte català, on s'hi sentin representats i representades totes les entitats, les associacions, els diferents partits polítics, els sindicats i els moviments socials. Diputades i diputats, la violència masclista no té ideologia política, perquè la lluita contra aquesta xacra no millorarà si tots i totes no treballem conjuntament. Ni federalistes, ni independentistes, ni nacionalistes. Tots fent front comú. Les grans lluites no es guanyen amb missatges de 140 caràcters, o fent declaracions per posar-se medalles, o venent fum. No és ni ètic ni saludable. El compromís és treballar per fer real una política efectiva i per lluitar contra aquesta violència masclista. Es tracta de treballar de forma transversal, interdepartamentalment i de forma real. I per què li dic de forma real? Doncs perquè no podem ignorar la tasca que es porta a terme en aquests moments al nivell de diferents departaments de la Generalitat, que jo podria dir que no està del tot ben coordinada encara. Podria afirmar que el Departament de Justícia i el Departament d'Interior estan fent una bona tasca transversal, això sí, però encara queda molt camí a recórrer en la coordinació d'aquests dos departaments amb la resta. I, per exemple, i amb una necessitat clara i urgent de que sigui així, amb el Departament d'Educació. Això ho hauria de liderar vostè, consellera, perquè, com a responsable de polítiques d'igualtat del Govern, cal millorar aquesta coordinació. De fet, parlo del Departament d'Educació perquè, desgraciadament, els últims mesos hem sentit massa sovint que la violència masclista augmenta en el col·lectiu dels més joves. De fet, és un fet molt preocupant, perquè, a més, els últims estudis detecten que molts d'aquests joves no saben percebre l'assetjament, la dominació o el control amb les seves parelles. I això sí que és inquietant. L'eina bàsica per lluitar contra la violència de gènere és, sens dubte, l'educació.
Ens cal un protocol pels centres educatius i ens cal ja. En aquests moments, el Departament d'Educació fa una feina preventiva i ens cal, de forma urgent, una tasca formativa per alumnes, però també per mestres, per personal extern. En definitiva, l'educació, la formació de la coeducació és una de les claus per la pugna contra la violència masclista. Els joves són el nostre futur i hem d'esmerçar esforços per abocar totes les eines i recursos en abordar aquest problema. Els currículums de primària i secundària ja contemplen continguts de violència de gènere, però ens cal un pas més endavant. La formació ha de tenir objectius per empoderar els joves, per garantir l'autonomia i treballar conjuntament amb ells, per adquirir noves pautes sobre els models de relació entre homes i dones, per transformar els imaginaris socials i apostar per les relacions de parelles igualitàries. I canviant de tema, però sense deixar la violència masclista, sí que m'agradaria parlar, encara que sigui breument, de la polèmica que va sorgir fa unes setmanes, coneguda la problemàtica dels jutjats Vido, els jutjats de violència sobre la dona. El risc de suprimir els jutjats de violència persisteix, atès la petició del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, ja que finalment és l'Estat qui ho haurà de decidir. A Catalunya, la plantilla de jutjats de violència sobre les dones ha passat de 467 efectius l'any 2010 a 448 l'any 2015. I va en paral·lel a la reorganització i a les retallades que van patir els serveis d'informació i atenció a les víctimes, els SIADs, els serveis d'intervenció especialitzada en violència, el CIE, que no són suficients, consellera, i vostè ho sap, ni tampoc ho són els serveis d'acollida i recuperació de violència, els SARPs, com hem vingut denunciat des de fa molt temps al PSC. No pot ser, consellera, que a l'entrada d'alguns jutjats ens trobem cartells com aquest, que diuen: hi ha hagut reducció de personal, per tant, tinguin paciència. Els pressupostos destinats a la prevenció, detecció i subvenció de les entitats que lluiten per la igualtat va caure del 9,8 milions l'any 2011 al 7,4 el 2015. Hem de poder fer el desplegament integral de la llei. No fa massa temps algú deia: no hi ha jutges especialitzats en violència masclista, s'hi especialitzen a base de treballar-hi perquè no existeix formació prèvia. Consellera, això no ho deia jo, malgrat ho comparteixo plenament. Ho deia la secretària de Relacions amb l'Administració de Justícia, la senyora Patrícia Gomà. No podem perdre competències en violència ni els jutjats de Cornellà, el Prat, Martorell, Berga, Vilafranca, Vilanova, Valls, Figueres, Blanes, Balaguer, Cervera, Vic, només per posar-ne alguns exemples. En total podríem perdre competències en 30 jutjats. I sé, consellera, que estic trepitjant competències d'un altre departament, del conseller Mundó. Però, en definitiva, les possibles conseqüències d'aquestes retallades en els jutjats Vido té resultats directes en l'assistència que se li dona a les dones que han estat víctimes de violència. I sé que probablement em respondrà que no pateixi, que la reorganització ha estat aturada i que el seu govern no permetrà semblant error. Ens tindrà al seu costat en la defensa de la proximitat i l'assistència immediata de les víctimes. Però li demano que no deixi únicament en mans del Departament de Justícia la defensa de la proximitat a favor de les víctimes. Així que la veu i faci sentir davant de totes les dones. Paral·lelament, ens cal la formació específica al Departament de Justícia, que sigui obligatòria, perquè ara no ho és, i que s'acrediti prèviament en ocupar un lloc de treball. Necessitem eines per posar fi a la violència masclista. Hem de saber identificar els problemes que impedeixen avançar en l'erradicació de les diferents formes de violència de gènere. L'essencial és que el Parlament, com a màxima expressió de les ciutadans i de les ciutadanes, respongui avui al clam de les víctimes, de les seves famílies i de totes les dones. Destinem més recursos per desplegar els 53 articles vigents de la Llei 17/2015 i treballem perquè aquesta xacra no existeixin ni retallades ni partidismes. La nostra lluita, i de tots i de totes, és ara i sempre el masclisme. Gràcies. Moltes gràcies, diputada. Respon la